Coneixes la terra de muntanyes que conten històries? Una terra plena de valls impressionants, de gent que estima el seu món, de tradicions mil·lenàries, d'oficis gairebé oblidats i de llegendes que cobren vida a la vora del foc. Una terra que preserva els seus orígens i els guarda com un tresor. Aquí, als Pirineus, no hi ha res tancat, al contrari. Tot està obert, sempre i a tothom. Obert perquè visquis emocions que et deixen sense paraules. Obert a aprendre com cada estació transforma el paisatge. I també a nosaltres. Que el passat es toca. Que la terra es veu i es menja. Que allò que puja baixa. I que la neu també escalfa. Que a cada vall s'hi amaguen un munt d'aventures. I si tractes la natura amb respecte, ella et respectarà. Ens encanta que ens vinguis a conèixer el dia que vulguis. Ja ho saps, aquí sempre estem oberts. Pirineus de Catalunya, obert 365. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.